així tenim la Fallera Calavera 3. Anem a fer un unboxing, o sigui, anem a obrir la caixa i veure què conté. Com veieu, és una caixa prou més gran que la Fallera Calavera 1 i que el nou format de la Fallera Calavera 2. De fet, diria que és 8 vegades una caixa normal, ¿vale? És, com hem dit, és una caixa per a que pugueu guardar tot el joc sencer i fins i tot guardar totes les cartes enfundades, que era una de les coses que més ens demanàveu. Bueno, així darrere teniu explicat tot el que conté, etc. I així els símbols de temps, el mateix temps. 5 jugadors, esta versió del joc només és per a 5 jugadors. Si voleu jugar en 6 heu de jugar amb la 2 només. I res, anem a obrir-ho. Ben presentat, com sempre. I, bueno, a mi m'agrada molt l'olor que fa. Fa olor de tinta nova. I, bueno, obrim i el primer que trobem és les instruccions, que la veritat és que són unes instruccions de luxe, diria jo, perquè tenen pàgines però no són molt llargues, venen ben il·lustrades i a més al final teniu per primera vegada dubtes resolts de la majoria de cartes, o sigui que si teniu algun dubte resolt d'alguna carta en concret, la ponen A, veniu ací i podeu trobar fins i tot exemples, etc. Després tenim el peó de la reina Calavera, que bueno, és un troquel, l'heu de muntar, de fet si voleu el puc, veieu? El podem muntar ràpidament. És tan fàcil com... Bueno, no és tan fàcil. Sí que és fàcil, sí. Ja teniu el peó que s'anirà movent pel mapa. Quin és el mapa? El tauler, no? Així teniu. És la gran novetat de la Fallera Calavera 3 és que conté un tauler. Ai, espereu. Un tauler per primera vegada per a jugar amb el joc de la Fallera Calavera, que deixa de ser un joc només de cartes, ja és un joc de cartes i tauler. Té dos cares, la cara més complexa i la cara de la Fallera Calavera bàsica, la Fallera Calavera i la Fallera Calavera 3, que és el mode amb el qual jo us recomano que comenceu. La caixa, com veieu, l'heu de muntar un poc, perquè això ho heu de doblar per a formar els 4 compartiments. Així en directe, no sé si m'hi ve. Sí, així formen els 4 compartiments. I finalment teniu les 55 cartes noves. Per primera vegada no té cap carta de publicitat, són cartes totes noves, no hi ha cap paella protectora ni cap carta repetida, per tant, cartes totalment inèdites. Com veieu, 5 amb revers diferent, que són les cartes de menjars territorials, i la resta, els reversos de sempre, de la Fallera Calavera. Fem una vista ràpida a totes les cartes, no les vaig explicar, però per a que sapigueu quines cartes n'hi ha, tenim el Romer, la Pebrera, el Catxerulo, la Mocadora, el Cavall de Jaume I, el Braç de Sant Vicent, el Mapa del Regne, la Panderola, i ara hi ha les cartes especials, la Iaia Doctora, la Geperudeta, el Robatori de Benimassot, el Peatge, 2 arròs bomba, 2 llenyes de taronger, Sant Bori, a fer la mà, aquesta expressió que ens agrada tant, la Ponentà, Bufanúvols, el Barranc de la Sud, no sé si coneixeu la cançó, Rollo i Canya, els de Castelló ho coneixereu, Jugada Reial, Cafè Licor i les cartes de batalla noves, Capità Cristià, tenim el Capità Mora, el Capità Cristià, Queixalets, la Palmera d'Elx, l'Artista Faller, la Barraca que taca, Amparito, la filla del mestre, la Xata Merenguera, Samaruc, Ramonet, que en tenim 2, la Reina Calavera, que és la protagonista d'esta expansió, i els Enfarinats d'Ibi. I finalment, les cartes que tenen el revers diferent són els menjars territorials del nord, Coen de Borriana, Ximos i Llangostí de Vinaròs. De Xúquer Túria, la Llipebre d'Anguiles, les Xufes i els Fartons. De les muntanyes centrals, la Pericana, els Figatells i les Coques de Daxa. Del sud, la Coca amb tonyina, els dàtils i el torró d'Alacant. I finalment, d'interior, el vi de Requena, l'olla xurra i la poma
esperiega del racó d'Ademús. I això és el que conté la Falla Calavera 3. Espero que el proveu, que el disfruteu molt i que ens envieu les opinions a les xarxes socials i, bueno, a gaudir-lo. Gràcies.